En realitat no he tret un mal resultat. El context era molt difícil per Esquerra. I no només he baixat jo, hem baixat a tota Catalunya. A més, els mitjans m'han fet el buit. Potser no he pujat com jo voldria, però seguirem al govern municipal, que és el que importa. O sigui que crec que no em mereixo aquest tracte. Per favor, Portavella, vols callar d'una vegada? Que fots uns rotllos espectaculars? I no et penso despenjar fins que no governem Barcelona. El Carot Rovira vas. Doncs el Carot ara mateix ve a rellevar-me, xato. Collons. Quina gràcia. La cartera. Sort que no em despentino. La meva laca no falla mai. Ets del club de fans de la Paulina Rubio? Sí, què passa? Per favor.